Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per assistir una vegada més a una roda de premsa, en la que el que volem és denunciar una vegada més la marginació a la que ens somet la Generalitat Valenciana. Sense cap dubte, Camps ho té claríssim. Camps ho va decidir fa molt de temps. A Ontinyent, ni aigua. I a més, mentre Rina Insa sigui alcaldessa, a Ontinyent, ni un cèntim. Ho vam veure, per exemple, a l'Echegaray. Després de que tota la gran obra la fera el govern d'Espanya, després d'invertir més de 2 milions d'euros del govern d'Espanya, necessitaven 800.000 euros per pagar unes butaques i ens trobem la sorpresa de que molts les pagaran d'ara al 2016, si volen, o de que en el primer any en el que tenien que consignar 70.000 euros ja ens han retallat més d'un 30% la subvenció, de manera que la Generalitat Valenciana, el que fa l'Echegaray, invertirà un tallat, €1,20 per cada ciutadà. Per tant, això sols és un exemple, perquè fa unes poquetes setmanes vam conèixer una nova marginació de la Generalitat Valenciana cap al nostre poble. Una vegada ja coneguda la resolució de les ajudes de Ruratel Paisatge per l'any 2010, sabem que a Ontinyent no arribarà res de res. No arribarà res del que havíem demanat. Havíem demanat una subvenció al 100% per a la recuperació d'una cava de neu, projecte que estava valorat en 37.358 euros, i havíem demanat també diners per a millorar la pavimentació del carrer Morereta i el carrer Alter de Sant Joan. En aquest cas demanàvem més de 60 milions de pessetes, 360.465 euros. És a dir, en total li havíem demanat a la Generalitat Valenciana de Camps 400.000 euros aproximadament. D'aixòs 400.000 ens han concedit 0 euros. I clar, la cosa ja de per si és greu, però és que damunt no acaba ahir. Perquè clar, quan els socialistes van voler la resolució, van voler fer memòria de què havia passat en altres anys. Van voler revisar què és el que ens va ocórrer en l'any anterior, en l'any 2009. Clar, és greu que li demanem a la Conselleria d'Agricultura, Pesca i Alimentació 400.000 euros i no ens aconseguisca res. Però encara és més greu si tenim present que en 2009 ja ens va passar exactament el mateix. Perquè us feu una idea, en 2009, des de l'Ajuntament d'Ontinyent, vam demanar també una ajuda econòmica al 100% per a reurbanitzar la plaça Major. En aquest cas demanàvem 920.815 euros. Vam demanar també diners per a l'assistència tècnica per al projecte de restauració del Pont Vell, que costava uns 68.000 euros, i també vam demanar diners, una subvenció al 100% per a la millora paisatgística i funcional de l'albergue Perú, per un cost de 260.254 euros. En total, per tant, havíem demanat vora 1.300.000 euros. Sabeu quan us va concedir la Conselleria? 0 euros. Ni un cèntim. Per tant, entre 2009 i 2010, li hem demanat a la Generalitat Valenciana, en concret, a través del Pla Ruratel Paisatge i en concret a través de la Conselleria d'Agricultura, Pesca i Alimentació, li hem demanat 1.647.000 euros. D'eixe 1.647.000 euros, la Conselleria no ens ha donat ni un sol cèntim. Ixa és la realitat que patim en aquesta ciutat. La realitat és que en aquesta ciutat Camps ha decidit que mentre hi hagi una zaplanista en l'alcaldia no va donar-nos ni un cèntim. Tant és així que el dia de la inauguració de l'autovia, que posteriorment el ministre Blanco venia a firmar el conveni del Palau de la Vila hacia Ontinyent, Camps va preferir estar acompanyat per un alcalde socialista de Cocentaina i per un alcalde del bloc de Muro a vindre a Ontinyent a veure una alcaldessa del seu propi partit. I jo la veritat és que ho pensava, i què diferència entre uns i altres. Mentre el ministre Blanco ve el dissabte de matí en 300.000 euros baix del braç per a la nostra ciutat, 300.000 euros que sumen a tots els diners dels plans Zapatero i que sumen a el millor 400.000 euros aproximadament que ja s'havien concedit al Palau de la Vila, doncs altres venen soles en bones paraules. I la veritat és que és molt bo que la gent vinga en bones paraules. Almenys tot el món del Partit Popular no està tan mal carat com Rina Insa.
Però, a banda de bones paraules, el que som tinyentins necessitem, el que el nostre Ajuntament es mereix, el que els nostres ciutadans es mereixen, són diners. Són diners per a ficar en marxa infraestructures, per a ficar en marxa serveis i per a, quant abans, poder eixir de la crisi. Moltes gràcies i jo quedo a la vostra disposició per si teniu alguna cosa més. Agrair-vos, com sempre, la vostra assistència.